retornant a les varietats tradicionals valencianes mitjançant la divulgació i el consum. Ara que ve el fred, no hi ha res millor que alimentar-se amb plats de cullera. Ahir, a la cuina de llarg termini, els guisats i els putxeros, la col és la reina. Ja siga amb la varietat llisa o rulla, també coneguda com la col de xàtiva. Estem, com en el cas de l'encisam, front a un cultiu de fulla, és a dir, d'hivern, que trau el seu sabor durant els mesos més freds de l'any. Començant-se a plantar en ple estiu, la seva maduració es produeix a la tardor. Es planta a juliol i agost i es trasplanta als 30 o 40 dies, per allà deixar la planta créixer i prendre forma rodona i tersa, com podem veure a les tendes. Els experts deien de la varietat rulla, també coneguda com col de xàtiva, que antigament les més sabroses eren les que més deixaven reposar i absorbir la rosada a la seva superfície. Sols queda que arribi el fred i puguem gaudir amb un bon putxero amb col la riquesa i les propietats de la nostra cultura gastronòmica tradicional. Quina meravella!